La Diputació suma. Thank you.
Benvinguts i benvingudes a la 27a Festa del Renaixement de Tortosa. Des d'aquest dijous i fins al proper diumenge, la ciutat es trasllada 500 anys enrere per viure l'esplendor d'una època. Albert Pasqual, company, com es farà aquest viatge en el temps? Bona tarda, Sílvia. Bona tarda també als espectadors de Canal 21 Ebre i de les televisions locals de la xarxa que estan seguint esta retransmissió. Ho faran gràcies a 3.000 veïns i veïnes de la ciutat que avui i durant els pròxims dies, i com nosaltres, Sílvia, es vesteixen d'època en una festa de recreació històrica amb més de 450 actes amb la participació de 50 companyies vingudes d'arreu del món. Això serà fins al proper diumenge, però abans, ara, veurem aquesta cerimònia d'inauguració en què es podran veure moments com el lliurament de l'estendard, també la desfilada de les famílies nobles o, per exemple, el jurament dels procuradors. Moments molt destacats que també es combinaran amb tastos d'espectacles que podrem veure en els propers dies pels carrers de la ciutat i també els espais més singulars de Tortosa. Exacte, i aquí a la plaça de la Catedral està tot a punt per veure aquesta inauguració, però per conèixer alguns detalls més del que és aquesta important festa de recreació històrica, una de les més importants d'Europa. Volem parlar amb el responsable de l'Arxiu Comarcal de Tortosa i del Baix Ebre, Albert Curtó. Ell és, com dèiem, Albert Curtó, per tant volem fer aquest context. Albert, vestit molt bones d'arxiver del segle XVI, no? Pues sí, una mica el que intentem és traslladar-nos en aquella època i, per tant, pues una mica l'ofici o el treball o el que fem avui en dia, però vestits d'aquella època. Albert, què caracteritzava el segle XVI de l'època? Per què parlem de l'esplendor de Tortosa en aquell moment? A veure, Tortosa partia ja d'una esplendor, per dir-ho així, d'una de les ciutats més importants de Catalunya i de la Corona d'Aragó durant tota la Baixa Edat Mitjana. Però el segle XVI, a diferència d'altres zones que van caure en una crisi, Tortosa es va mantindre amb aquella hegemonia, no? Hi ha dos exemples molt clars, per exemple, que seria el Col·legi de Sant Jaume i Sant Maties, no? Els reals col·legis, o els col·loquis d'Espuig. Serien com dos peces que una mica ens identifiquen aquell període, no? I ens indiquen la seva esplendor. Albert, parlem de la rigorositat històrica. Exacte, també, no? La rigorositat històrica d'esta festa com es manté al llarg de 27 anys? A veure, això sí que és una singularitat d'aquest tipus de festes, no? De tradició històrica, no? Que fa que en el seu moment, quan es va establir aquesta festa, doncs es va intentar que estigui documentada. I afortunadament en l'arxiu mateix hi ha tota una sèrie de documents que ens poden acreditar i ens testimonien com era. I de forma interessant, doncs, bueno, en el seu moment ja es va fer aquesta aposta per la rigorositat. En uns instants, ho comentàvem, veurem procuradors, veurem aquell lliurament de l'estendard, les famílies nobles. En què es podria traslladar a l'època actual aquestes figures? Bé, és el que dèiem, en un principi sí que s'intentava que cadascú amb els seus oficis, doncs, per exemple, els farmacèutics anessin vestits de farmacèutic, que, bueno, els periodistes anessin una mica del tema. Cadascú... No sé si ho hem aconseguit, Albert, disculpe. No sé si hem aconseguit anar vestits. Bueno, no, el que em vull referir és que al final una mica també ha primat el tema del tratge, el tema, doncs, bueno, per exemple, els nobles tenen molta més sortida, no?, des del punt de vista de l'espectacularitat. I segurament hi ha més nobles aquí a la festa del que hi havia en el seu moment. Però deixant aquestes lleugereses, pues la veritat és que se manté bastant, bastant rigorós. Bé, Sílvia, sembla que aquí ja està tot preparat. Aquí tenim la realització. Jordi Príncep ja ens indica, el director de la festa, d'este acte inaugural. Una gala, una inauguració que per primera vegada es celebra aquí, a la plaça de la Catedral, en este... diguéssim, nova fotografia de la ciutat de Tortosa. Nosaltres tenim de fons el riu Ebre, aquesta magnífica panoràmica imatge que podem gaudir, però detrás de les càmeres que de seguida ho veuran. Aquesta plaça de la Catedral, que com deia el meu company, per primer cop es fa la inauguració, lluïx moltíssim, està plena de gom a gom. Fa calor, però han sortit els ventalls per a la gent suportar aquestes altes temperatures, aquestes onades de calor que ens esperen els propers dies per gaudir, evidentment, d'un moment únic. Per tant, la festa de seguida ja arrenca, ho farà amb la crida del Consell i durant la propera hora, com dèiem, veurem aquests moments tan màgics de la festa del Renaixement. Mm-hmm.
notifica a tothom que per manament del molt magnífic procurador en cap i de la resta de magnífics procuradors i procuradores de la insigne ciutat de Tortosa, que avui, 18 de juliol, celebració de Sant Frederic d'Utrecht, iniciem l'acte de presentació de la 27a Festa del Renaixement de Tortosa. Benvinguts i benvingudes a l'acte d'inauguració de la 27a Festa del Renaixement de Tortosa, declarada Festa d'Interès Turístic Nacional, Festa Local d'Interès Turístic de Catalunya i Placa d'Honor del Turisme de Catalunya. La bandera de la ciutat i la bandera de la vegueria han arribat en primer lloc per presidir l'acte. S'ha fet sentir pels carrers de la nostra ciutat la crida del Consell, els ciutadans més il·lustres de Tortosa, les famílies nobles de la ciutat, ocupen ja els seus seients. Thank you.
cafeters de la formació que porta els colors i emblemes territorials, la fanfara de la vegueria, arriben per presidir aquest acte cerimoniós els procuradors i procuradores de la ciutat de Tortosa. Costums venen escoltats els procuradors i procuradores pels macers, símbol de l'autoritat dels procuradors. Els macers sempre encapçalen les comitives oficials, acompanyen els procuradors i procuradores en totes les cerimònies i tenen la funció de vetllar per la seva seguretat i defensa. Tancant la comitiva, acompanyant el procurador en cap i el procurador de la festa, fa entrada també a la plaça el pregoner de la 27a edició de la Festa del Renaixement de Tortosa, l'il·lustríssim senyor Javi Paz Penche, alcalde de Molins de Rei, ciutat amiga amb la que estretim llaços amb la creació de la ruta renaixentista. Cavallets de la ciutat. Thank you.
continua la festa. Totes les formacions de la ciutat estan de celebració. A plaça, els abanderats de Tortosa. Thank you.
magnífics procuradors i procuradores de la ciutat de Tortosa. Posen-s'hi de peu per fer el jurament. Juren vostres magnificències que bé i lleialment faran en el regiment de los oficis, procurant tot lo bé i utilitat que poran a la república, servaran privilegis, usos i los béns, i aquells defendran amb totes ses forces i seguiran les deliberacions dels Consells Generals i de 24ena i d'altres persones electes per lo magnífic Consell General. I senyaladament guardaran la present cuitat i poblats en cas de malaurances, quan en ells sia, si Déu los guia, en los presents sants quatre evangelis de les mans corporalment tocats. Procuradors i procuradores, jureu? Un cop jurat el càrrec, les nimfes entreguen les claus de la ciutat al molt magnífic procurador en cap. Ara volem demanar als procuradors i procuradores que baixen a l'escenari per tal de rebre de mans de les nimfes les cireretes, tal com marca el cerimonial i la tradició renaixentista. S'anuncia i es proclama a hom que tot seguit el molt magnífic procurador en cap de la ciutat, acompanyat pels procuradors de la festa, faran entrega de les banderes a cada un dels trastos i cofraries de la ciutat. Amb aquest acte majestuós, els diferents barris es
repartiran l'entorn emmurallat de la ciutat per a la seva defensa. El terç del vescomte custodia les banderes amb els colors que representen els diferents barris de la insigne ciutat de Tortosa. Les banderes són el Rastre, Ferreries, Remolins, Sant Josep de la Muntanya, Simpàtica, El Temple, Santa Clara, Sant Jatge i El Centre. Sí, perdona. Sí. Thank you.
L'any 1149, en temps de Ramon Berenguer IV, es reconeix amb l'ordre de l'atxa la valentia de les dones tortosines que van defensar la ciutat assetjada per l'exèrcit enemic. En aquells moments, sense homes a la ciutat, les dones se les van enginyar per atemorir l'enemic i van aconseguir amb la seva valentia l'aixecament del setge. El comte Ramon Berenguer IV crea l'ordre en homenatge a aquelles heroiques dones. Lluiran a la roba, a partir d'aquell moment, un atxa d'armes de color carmesí i aconseguiran la igualtat de condició de la dona respecte al marit, de la fadrina respecte al pare o germà. L'entrega de l'estendard de la festa. Des de l'última edició, l'estendard de la festa del Renaixement s'ha conservat en mans del senyor Albert Curto, director de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, historiador medievalista, per la seva implicació en la festa del Renaixement, vetllant per la conservació del patrimoni històric i la seva divulgació. Avui l'estendard de la festa es trasllada al senyor Enric Querol i Coll, filòleg i historiador tortosí, per la seva implicació en l'estudi i divulgació de la vida i obra de Cristòfol Despuig, del que commemorem en aquesta festa del Renaixement el 450 aniversari de la seva mort. El senyor Enric Querol i Coll custodiarà fins l'any vinent l'estendard de la festa. Thank you.
l'estandard de la festa que ha passat de mans del senyor Albert Curto al senyor Enric Querol. Dos homes que ens han explicat molts de detalls al voltant de la festa renacentista. A continuació tindran lloc els parlaments de la 27a festa del Renaixement de Tortosa. A continuació, tindran lloc els parlaments de la 27a Festa del Renaixement de Tortosa. Donem la paraula en primer lloc al senyor Víctor Grau, procurador de la Festa del Renaixement de Tortosa. D'aquesta 27a edició de la Festa del Renaixement. La seva presència aquí subratlla els forts vincles que uneixen les nostres ciutats a través del temps. Estem especialment emocionats pel fet que al novembre Molins de Rei inaugurarà un centre d'art i cultural al Palau de Requesens, dedicat, òbviament, a la vida quotidiana al segle XVI a la seva vila. A més, plegats, estem treballant per impulsar la creació d'una ruta renaixentista que, òbviament, anirà unint els pobles i ciutats amb un llegat patrimonial, material i immaterial d'aquesta època a Catalunya i arreu de l'Estat. Moltes gràcies, Xavi, en nom, títol a nivell personal, però també en nom de la ciutat, per haver acceptat aquest honor i, sobretot, per la teva inestimable contribució a la difusió de l'herència renaixentista a les respectives ciutats. Avui, en aquest dia carregat de significat, donem inici a la 27a edició de la Festa del Renaixement, un esdeveniment que, en aquesta ocasió, pretén commemorar amb reverència el 450è aniversari de la mort de Cristòfor Despuig, una figura clau per a la nostra identitat com a ciutat. Amb gran orgull, hem renovat i repensat el programa d'enguany, enriquint-lo amb una varietat i una diversitat d'espectacles organitzats, evidentment, sense precedents. Amb la participació de 52 companyies, 34 grups locals i 18 de la resta d'Espanya i a nivell internacional, un total de 87 espectacles i recreacions, un programa amb un centenar d'activitats diàries que, sense cap dubte, us permetran gaudir de la festa en cada racó i en cada instant durant aquests dies de festa. Un programa, evidentment, meticulosament pensat i estructurat que pretén fer de la festa una autèntica experiència immersiva per a tots els públics, especialment mercats d'època, intentant destacar també el nostre ric patrimoni, però especialment també pensat per a tots els públics. Les famílies podran gaudir de tallers interactius, jocs tradicionals i, òbviament, també dels arts dels animals aquí mateix al Clos del Riu. Els diversos mercats d'època, incloent també el de la plaça de l'Escorxador, aquí mateix també us convidaran a descobrir les habilitats de l'artesania i també dels oficis antics. Els campaments també que ens permetran descobrir la vida quotidiana o, com no, també totes les actuacions de sonadors i comedians que alguns d'ells ja han passat avui per aquí, però que, evidentment, ens permetran també descobrir nous espais oberts de la nostra ciutat. Evidentment, també amb la gran recomanació de rutes nòmades i animacions que ompliran els carrers, sens dubte, d'un gran ambient de festa. Òbviament, també amb itineraris recomanats, una de les apostes d'aquest any, per tant, de facilitar a tots els ciutadans i visitadors que vindran a Tortosa per gaudir d'aquesta festa.
o també de les nostres llepolies, o de la ruta de la Saboga, o evidentment també d'un programa que evidentment hem pensat per a tothom. Un programa amb una quinzena d'espectacles nous, amb activitat de carrer, amb més freqüència de programació que mai. A més també amb una festa amable, sostenible i inclusiva. Però si la festa ha assolit l'èxit, ja anem acabant, és perquè gràcies a tota la participació de gent que ho fa possible, a la col·laboració i el suport incondicional de moltes persones que amb la seva entrega desinteressada han fet possible aquests 27 anys de trajectòria. Entitats, associacions, comerciants, restauradors, pastissers, taverners i a tots els col·lectius de Tortosa que any rere any contribuïu amb entusiasme a la Festa del Renaixement. A més, també vull fer extensiu aquest reconeixement a tots i cadascun dels empleats i empleades de l'Ajuntament, al voluntariat, als equips de neteja, especialment també a la policia local, Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, equips d'emergència i, com no, també a l'equip de bombers. Però molt especialment, i em permetreu que dediqui unes paraules molt sentides, a tot l'equip de treball de la Casa de Festes. Sense la seva dedicació i professionalitat de cadascun de vosaltres, això segurament no seria possible. Gràcies a tots per aquest incansable dedicació a la Festa del Renaixement, que evidentment és un orgull per a la nostra ciutat i per a tots aquells que ens venen a visitar. I ara ja sí, ha arribat l'hora d'endinsar-nos a l'esplendor del segle XVI. Tortosins, tortosines, visitants d'arreu, vestiu-vos d'època, molts de vosaltres ja ho heu fet. Feu de la festa una demostració de civisme i de bon ambient. Resguardeu-vos i protegiu-vos del sol i de la calor, que segurament ens acompanyarà. Feu-vos del ventall i, evidentment, del càntir d'aigua amb el feu del càntir d'aigua al vostre acompanyant. Però, sobretot, xaleu molt i passeu-vos-ho molt bé. Terra d'aigua, terra d'un riu, visca la vegueria de Tortosa. Seguidament té la paraula el molt magnífic procurador en cap de la ciutat de Tortosa, el senyor Jordi Jordan. Molt bona tarda a tothom. Alcalde de Molins de Rei, procurador de la festa, procuradors, procuradores, portador de l'estandard de la festa, autoritats que mos acompanyeu, entitats, associacions, tortosins, tortosines, ebrencs, ebrenques i ciutadania vinguda d'altres contrades. Sigueu tots i totes benvinguts i benvingudes a la vegueria de Tortosa. Sigueu benvinguts i benvingudes en esta 27a edició de la Festa del Renaixement, que durant els propers 4 dies mos permetrà endinsar-nos al segle XVI. En primer lloc, vull donar les gràcies a totes les persones que avui estan aquí omplint esta plaça de la catedral al davant del riu Ebre, el símbol de la nostra identitat, del nostre territori i de la nostra ciutat. I envoltats d'aquest ric patrimoni, amb el fons de la façana de la catedral de Santa Maria i el castell de la Suda, on per primera vegada té lloc l'acte inaugural de la festa. Permeteu-me també fer una salutació especial a l'alcalde de Molins de Rei, a Xavier Paz, a qui enguany hem convidat com a pregoner de la festa i que també estem molt honorats que acceptés l'encàrrec. Gràcies, Xavi, per acompanyar-vos. Molins de Rei, este municipi del Baix Llobregat, inaugurarà el pròxim mes de novembre un museu dedicat al Renaixement, a tot l'art, la cultura i el Renaixement, un museu que s'ubicarà al Palau de Requesens, un edifici del segle XV catalogat com a bé cultural d'interès nacional amb l'objectiu d'aproximar l'època renaixentista al gran públic. I des de Tortosa, des de la nostra ciutat, creiem que és un bon moment per iniciar una col·laboració entre municipis, entre ciutats renaixentistes, una col·laboració per acabar creant una ruta turística renaixentista que connecte les diferents ciutats, els diferents municipis de Catalunya i també de la resta de l'Estat, on el protagonisme sigui precisament el patrimoni de l'època renaixentista. D'esta forma, crearem aquestes sinergies amb Molins de Rei, amb la nostra ciutat i amb la resta de poblacions. I precisament a Molins de Rei, segurament que ara en parlarà l'alcalde, hi ha constància de la relació entre aquesta població i la nostra ciutat, sobretot a través dels diferents viatges que la família Requesens
feia a València, que en aquell moment era la ciutat més poblada de la corona d'Aragó i que evidentment Tortosa al seu camí tenia un protagonisme. Per tant, amb aquesta ruta nova que crearem, el que volem és que els visitants puguen gaudir de la història, de l'arquitectura, de la cultura, dels museus, de totes les fires, de tots els esdeveniments vinculats amb el Renaixement i d'aquesta manera també dinamitzar les nostres poblacions, els nostres municipis. I avui, que s'inicia la festa del Renaixement, Tortosa recupera l'esplendor del segle XVI, quan la ciutat era un dels centres culturals i artístics més rellevants del país, amb figures destacades com Cristòfol Despuig, cavaller que va participar activament en la política de la ciutat, de fet va ser procurador en cap, i evidentment, sobretot, reconegut perquè va escriure els col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa, que està considerada l'obra renaixentista en català més important. I precisament per això, enguany, amb motiu dels 450 anys de l'aniversari de la mort de Cristòfol Despuig, la seva figura se converteix en l'eix temàtic d'esta edició de la festa, perquè apostem per enfocar temàticament cadascuna de les edicions de la Festa del Renaixement i, per tant, d'esta manera aprofundir en aspectes històrics, culturals i socials de l'època. El reconeixement de l'obra de Despuig, amb el llibre més representatiu, com us comentava, de la literatura catalana de l'època, hem de recordar que va tardar més de 300 anys en publicar-se i en editar-se i, per tant, se va acabar transmetent a través de còpies manuscrites. També, aquí, a la ciutat, tenim avui dia un institut d'educació, un carrer que porta el nom de Despuig, però també pensem que cal posar més en valor la seva figura i la seva obra. I precisament un dels pocs manuscrits més antics que es conserven dels col·loquis lo tenim aquí a la ciutat, a l'Arxiu Històric Comarcal, des de fa 2 anys. I per tant, també en aquest sentit vull agrair al director de l'arxiu, Albert Curto, que va fer possible que aquest manuscrit arribés a la nostra ciutat. En primer lloc, per això, també per tota la dedicació en relació a la nostra història i també perquè enguany ens ha ajudat en l'organització de les jornades historiogràfiques, unes jornades que hem recuperat i que precisament s'han centrat en la figura de Despuig. I precisament també per això l'any passat vam fer que l'estandard de la festa el portés Albert Curto i en esta edició, com han pogut veure, el relleu l'ha agafat el filòleg i també historiador Enric Querol, de la nostra ciutat, que és qui ha estudiat en molta profunditat l'obra de los col·loquis i també la vida i la figura de Despuig, de l'humanista tortosí del segle XVI. Uns col·loquis que va escriure, que ens relaten la realitat política, la realitat social, la realitat cultural de l'època a través d'un gènere que ell va recuperar, com van fer tots els humanistes renaixentistes, que era el diàleg, per tant, per tal de reflexionar de manera crítica amb tots els temes de l'actualitat. Si voleu apropar-vos precisament a l'obra i a la vida de Despuig, us recomano que consulteu el programa. Un dels itineraris que enguany hem creat precisament està vinculat amb tot una sèrie d'espectacles i activitats per a conèixer el tortosí Despuig i evidentment tota la seva figura, la seva vida, entre altres, per exemple, l'anunci de prometatge entre Cristòfol Despuig i la seva dona, Mariana Curto, o Maciana, segons Enric Querol, que es va produir l'any 1530. I si seguiu este itinerari i la resta d'itineraris que us proposem, el que podreu és fer reviure l'esplendor de la Tortosa del segle XVI a través d'esta festa de recreació històrica tan important declarada d'interès turístic nacional. Recordant que Tortosa, en aquella època, era la cruïlla estratègica equidistant entre Barcelona, Saragossa, València, Palma de Mallorca, per la seva connexió amb el mar, per la seva connexió amb el riu.
una posició estratègica que també avui dia continua existint, de la qual hem d'estar orgullosos i també fer-la valdre per atraure visitants, per a captar talent i per a captar noves empreses. La Festa del Renaixement és un aparador de la ciutat que durant els 4 propers dies convertirà Tortosa i les Terres de l'Ebre en un pol d'atracció turística de primer ordre. Desenes de milers de visitants descobriran la riquesa del nostre patrimoni en més de 2.000 anys d'història i evidentment també se sorprendran per la joia renaixentista de Catalunya com són els reals col·legis. Podran gaudir de més de 80 espectacles que se celebren durant tots aquests dies, diferents recreacions i també de tota l'oferta gastronòmica de les diferents tavernes i restaurants de la ciutat. Perquè la Festa del Renaixement és ja un referent, no només a Catalunya i a l'Estat, sinó també a nivell d'Europa. Una festa amb reconeixement important, declarada, com us comentava abans, d'interès turístic nacional i també festa local d'interès turístic català. Per tant, sortiu al carrer, vestiu-vos d'època, mengeu a les tavernes, seguiu la ruta de la Savoga, visiteu tots els campaments, gaudiu dels espectacles i participeu de tot el programa que han preparat també pensant en tots els públics. I ja per acabar, també m'agradaria, evidentment, agrair a tota la gent que fa possible esta Festa del Renaixement, als treballadors municipals, al voluntariat, a les entitats, a les associacions, a les colles, als grups d'artistes, als comerciants, als restauradors, als pastissers, perquè la implicació de tothom fa que sigui possible, que sigui un èxit la Festa del Renaixement, una festa que és i ha de ser de tots i de totes. Benvinguts a la ciutat del Renaixement, terra d'aigua, terra d'un riu, visca la vegueria de Tortosa! I per acabar ens adreçarà, pronunciarà de fet el pregó de la 27a Festa del Renaixement de Tortosa l'il·lustríssim senyor Xavi Paz Penche, alcalde de Molins de Rei. Procurador en cap, procurador de la festa, procuradores, procuradors, autoritats, tortosins i tortosines. Avui és un honor per mi ser aquí davant de vosaltres per donar inici a la 27a edició de la Festa del Renaixement de Tortosa. I us ho agraeixo profundament poder fer aquest pregó en un dia tan especial per vosaltres. Aquests 4 dies de festa que ens transporten a una època de gran esplendor històrica i cultural ens permeten reviure els moments gloriosos d'aquesta ciutat i la seva gent. Una festa d'interès turístic nacional, festa d'interès turístic local i amb la placa d'honor del turisme de Catalunya. En aquest marc tan especial, voldria aprofitar per restablir una connexió entre Tortosa i Molins de Rei. La vila de Molins de Rei també ha estat testimoni de moments crucials durant el Renaixement i comparteix amb Tortosa un vincle singular a través d'una figura històrica destacada, Estefania de Requesens. Estefania de Requesens, nascuda en el si d'una família noble a Molins de Rei, va ser una dona de gran importància i influència durant el Renaixement. La seva vida ens ensenya sobre la noblesa, la valentia i la saviesa que van caracteritzar aquest període. Com a dama de la cort de la reina Germana de Foix, va jugar un paper destacat en la política, la societat i la cultura del seu temps. La seva presència a la cort i el seu matrimoni amb Juan de Zúñiga van convertir-la en una figura clau en les relacions entre les diferents cases nobles de Castella i Catalunya. Però més enllà de la seva importància política, Estefania va ser també una promotora de les arts i les lletres,
encarnant l'esperit renaixentista de renovació cultural i intel·lectual. Dels seus nombrosos viatges a la cort, sempre en deixa constància a la seva relació epistolar amb la seva mare, i on hem pogut saber que sempre feia parada aquesta ciutat, Tortosa. Tortosa, amb la seva rica història, no és aliena a aquestes influències. Les vostres muralles, els vostres carrers, les vostres places, el vostre riu, són testimonis silenciosos d'una època en què l'art, la ciència i la cultura van florir com mai abans. I és en aquest context que la figura de l'Estefania de Requesens pren un significat especial. Representa la connexió entre diverses ciutats i regidors i regions unides per un llegat comú de progrés i esplendor. Molins de Rei fou morada de la família Requesens en un palau on també Carles V va estar-hi en diverses ocasions. Aquest edifici històric i emblemàtic que ara hem recuperat i que, com s'ha dit, el proper 30 de novembre seràs a la seu del futur Museu del Renaixement. La seva recuperació no només farà que preservem el patrimoni local, sinó que també permetrà tenir un equipament dedicat exclusivament a aquesta època del Renaixement català i enfortir lligams amb pobles i ciutats del Renaixement, començant, per descomptat, per la vostra ciutat, Tortosa. Molins de Rei i Tortosa, dues poblacions que podrien semblar llunyanes en el mapa, han trobat un lligam preciós en el temps. El nostre ric patrimoni renaixentista ens ha unit en una abraçada que travessa els segles. Aquesta troballa ha encès una espurna de col·laboració entre les nostres ciutats i pobles. Juntes hem decidit posar en valor i protegir els tresors que el segle XVI ens va deixar. Hem encès una torxa que il·luminarà aquest període de la nostra història, i les nostres viles en seran el far que guiarà aquest redescobriment. Aquesta unió no només estreny els lligams i els llaços entre Molins de Rei i Tortosa, és una crida a tots els catalans i catalanes a redescobrir la riquesa del nostre renaixement, una època sovint injustament oblidada i que reivindicarem conjuntament. Avui, mentre celebrem el nostre passat amb música, danses, mercats i recreacions històriques, recordem la importància de figures com Cristòfor Despuig, on enguany té una significació més destacada amb la desena de propostes dedicades a ell amb motiu del 450 aniversari de la seva mort. Que aquesta celebració ens recordi no només la grandesa del nostre passat, sinó també la importància de mantenir viu l'esperit renaixentista. Un esperit de curiositat, innovació i unió. Celebrar el Renaixement és celebrar una època en què la humanitat va començar a mirar cap al cel amb un nou enteniment i cap a si mateixa amb una nova confiança. És un recordatori poderós que, quan ens comprometem amb la ciència i l'humanisme, podem superar desafiaments aparentment insuperables i avançar cap a un futur millor. En un món on les veus negacionistes poden semblar sorolloses, el Renaixement ens inspira a continuar valorant i defensant el coneixement, la raó i la dignitat humana. Que la festa del Renaixement de Tortosa sigui una oportunitat per tots nosaltres per retrobar-nos amb la nostra història, per gaudir de la bellesa del nostre patrimoni i per mirar cap al futur amb optimisme i la determinació que ens caracteritza com a poble. Així doncs, us animo a sortir i vestir-vos amb les vostres millors gales renaixentistes, a participar i, sobretot, gaudir d'aquestes meravelloses festes. Com s'ha dit, a xalar molt. Visca Molins de Rei, visca Tortosa i visca la festa del Renaixement. I en honor al pregoner d'aquesta edició, ballarà l'Àliga, que des del segle XV forma part del bestiari popular de la ciutat. És un dels elements festius
de la nostra festa del Renaixement. És un ball cerimoniós que tot seguit podem presenciar i en honor al pregoner de la festa. Silenci. Tot comença amb la foscor. El primer raig de llum acarona el ressorgir d'una humanitat nova. Desitjos de progrés, ànsies d'infinit, anhel de coneixement. Ad sidera tolere vultus,
aixeca la mirada cap als astres. Ad sidera, tolere vultus. Ad sidera, tolere vultus. Tortosa es construeix, es transforma. Ad sidera, tolere vultus. Una nova ciutadania omple els carrers i les places. Ad sidera, tolere vultus. Amants de la bellesa, incondicionals del saber, acòlits de la poesia, l'escriptura, l'art, enamorats de tot allò que és humà. Ad sidera, tolere vultus. Aixeca la mirada cap als astres. Ad sidera, tolere vultus.
Veritat sidera, tolere vultus. Aixeca la mirada cap als astres. I ara demanem un fort aplaudiment per rebre els gegants de la Festa del Renaixement, protagonistes d'aquesta 27a edició, Cristòfol Despuig i Mariana Curto. Preparem-nos per gaudir d'aquests dies. Vestiu-vos de festa. Sortiu al carrer. Perdeu-vos per les places. Passeu-vos-ho bé. Perquè en els propers dies ens endinsem al segle XVI, commemorant els 450 anys d'Espuig. Corrals de comèdies, sonadors i comedians, cerimònies i celebracions d'època, ambients del segle XVI i nòmades vinguts d'arreu, ens prepararan un ventall d'activitats des de el matí i fins ben entrada la matinada, mantenint el pols d'una festa viva, volguda per tota la contrada.
i admirada des de terres llunyanes. Sostenim amb orgull les nostres banderes. La bandera de la ciutat de Tortosa i la bandera de la vegueria. Terra d'aigua, terra d'un riu, visca la vegueria de Tortosa! Aquesta tarda des de la plaça de la catedral de Tortosa. En aquests moments, per tant, Tortosa ja ha entrat dintre del segle XVI, ja ha viatjat en el temps. En aquesta edició, recordem, dedicada a Cristòfol Despuig, referent de la prosa renaixentista d'aquesta època a nivell de Catalunya. Hem fet, Albert, per tant, un petit tast de tot el que es viurà en aquests propers 4 dies a Tortosa. I tant que sí, Sílvia, ara estan veient les últimes actuacions d'esta inauguració, 27a Festa del Renaixement, una inauguració sota la direcció artística de Jordi Príncep, que ha sigut diferent a la de fa 3 anys, una proposta nova. Potser ho hem comentat més dedicada al circ, no? Semblava com més de circ, sobretot en aquestes últimes propostes d'uns pilars, no? Hem vist. Exacte, es veuen les referències d'aquest nou director de la Festa del Renaixement i les seves vinculacions amb el món del circ. Hem pogut veure aquesta creativitat també des de les escales de la plaça de la catedral, evidentment vinculades també a aquelles escenes més típiques de la Festa del Renaixement, com són els abanderats, els gegants i aquells actes que hem dit que són tan simbòlics. El jurament dels procuradors, han vist l'entrega de claus, han vist també a les famílies nobles que han acompanyat els procuradors al llarg d'aquest acte des de les portes de la plaça de la catedral. I recordem algunes xifres que comentàvem al principi, Albert. Més de 3.000 veïns i veïnes es vestiran d'època aquests dies. Si no ho estan ja, com nosaltres, exacte, recorda. Exacte, com nosaltres, que hem de dir també que ens ha acompanyat bastant bé el temps, no? Sí, aviam, la temperatura ha estat uns 28 a 30 graus durant esta tarda-nit aquí a Tortosa, al costat del riu Ebre, però també gràcies a este venter que bufa, doncs també això ha fet que siguin més passables. Exacte. Ho dèiem també, estem veient un dels espectacles que podrem veure, però en total seran 450 actes d'aquí fins a diumenge en 100 propostes diàries. En especial èmfasi als espectacles, gairebé un centenar de més de 50 companyies vingudes d'arreu del món. I ho comentàvem també al principi, Albert, aquesta rigorositat històrica que durant 27 edicions es manté al Renaixement i que la caracteritza, per això la fa referent arreu d'Europa. I ho hem pogut veure en tots i cadascun dels detalls d'aquesta inauguració, no, Albert? I tant que sí, una inauguració que ha sigut espectacular en aquest nou marc de la plaça de la catedral, una nova finestra de Tortosa, una nova panoràmica, gràcies a que fa uns anys ja es van tombar unes cases que hi havia just aquí on estem situats i que van obrir la façana de la catedral, no?, amb les vistes al riu, i que ens han donat aquest nou espai que avui ha sigut protagonista per primera vegada de la inauguració de la Festa del Renaixement. Així és, jo crec que ja només ens queda, Albert, animar a tothom que ens està veient a través de Canal 21, a través de la xarxa, a través de la plataforma La Xarxa Més, per tant, a totes les televisions locals de Catalunya que avui ens acompanyen. Només ens queda animar a qui visiten Tortosa, tenen l'excusa perfecta este cap de setmana amb la Festa del Renaixement i a la vegada aprofitar per conèixer el ric patrimoni cultural i històric que té la ciutat i que té el sud de Catalunya. Efectivament, perquè aquí al sud de Catalunya, a les Terres de l'Ebre, també se fan festes interessants, festes multitudinàries com esta,
on de ben segur durant aquests pròxims dies, durant aquest cap de setmana llarg, bé, passarà molta gent vinguda d'arreu de Catalunya i de ben segur que d'altres punts del continent. Segur que serà així la festa. Només de fet que començar, ens queda agrair-los a tots per haver-nos acompanyat. Gràcies i bona nit. La Diputació suma.